Hem presentat avui la campanya d'incendis forestals, de prevenció i d'extinció d'incendis. Portem molt temps, molt i molt de sequera. És veritat que aquestes darreres setmanes ha plogut i això ha alleugerit en algunes zones del país, no a totes, el risc d'incendis, però la sequera persistent durant tant de temps fa que el conjunt del país sigui i tinguem també una campanya molt i molt complicada. Particularment al sud del país, però el conjunt del territori nacional hem d'extremar les precaucions. Des del govern hem posat mitjans per tenir serveis robustos des del punt de vista de més agents, també des del punt de vista dels mitjans aeris, però també cal fer una crida alhora a la prudència, a la responsabilitat de tots els catalans i catalanes. Per tant, molta prudència, hem posat molts mitjans, tenim uns enormes professionals dels serveis de seguretat i emergències, mitjans tècnics, mitjans humans per donar-hi resposta, i el conjunt dels ciutadans i ciutadanes hi hem de posar de part nostra amb la prudència i la contenció a l'hora de fer ús del territori.